El Millars és el riu més important de les comarques castellonenques i un dels més valuosos del territori valencià. La vista aèria del seu paisatge fluvial produeix un efecte de fascinació i atracció per la nova forma de veure el riu. La seva forma, el seu color, la seva dimensió i la seva conformació es tornen tan enigmàtics i desconeguts com captivadors. Volant pel Millars ens regala una mirada privilegiada a vista d'au. El riu Millars naix a la Serra de Gúdar, a la província de Terol. Un immens bosc de pins rojos acull el naixement a més de 1.600 metres d'altitud. Aquest paratge muntanyós rep abundants nevades durant l'hivern i la primavera. Les precipitacions s'infiltren lentament a través d'aquest terreny esponjós per a més tard donar vida al Millars. El riu naix cristal·lí i envoltat per un immens oceà verd de pins i ones gegantines formades per muntanyes. El Millars, des del naixement, joguineja per un camí llarg i ple de ziga-zagues. A poc anirà fent-se gran amb les aportacions d'altres afluents. Poblacions com Cedrillas, Formitxe Alto i Olba el veuen passar abans d'entrar a la província de Castelló pel municipi de la Pobla d'Arenós. El Millars es transforma en l'embassament d'Arenós al peu de la població. Aquesta gran obra es va acabar de construir el 1977. Davall les seues aigües es troba el desaparegut municipi de Campos d'Arenós. La seva finalitat és regular el cabal del Millars i regar unes 27.000 hectàrees de cítrics a les comarques de la Plana de Castelló. A pocs quilòmetres de la presa es troba un dels indrets més admirables del Millars. Penya-segats de vertigen encaronen el riu per un llarg estret. Les parets calcàries estrenyen el riu fins a deixar-lo lliure en el paratge anomenat Fuente de Baños, al terme de Montanejos. Un racó d'aigües mineromedicinals que brollen d'aquestes muntanyes a uns 25 graus centígrads. A l'eixida de la població de Torre-xiva es troba un impressionant paredor anomenat Penya Blanca, on avui en dia viu una xicoteta colònia de voltors comuns. Toga, Espadilla, Vallat, Fanzara i finalment Ribesalbes vigilen el pas del Millars fins que novament es transforma en un immens embassament anomenat Sitjar. L'obra es va construir l'any 1960 amb l'objectiu de controlar les crescudes, produir energia i regar milers d'hectàrees de cítrics. El pont de la CB10 o autovia de la Plana assenyala l'inici del paisatge protegit de la desembocadura del Millars. Tocant el pont, en el marge esquerre del riu, trobem el jaciment arqueològic del Torrelló del Boverot, en el terme d'Almassora, un antic poblat de la cultura del bronze final del 1200 abans de Crist. L'assut de Vila-real, en el marge dret, inicia el paratge del terme de la Mare de Déu de Gràcia. Des d'ací, el riu fa un extraordinari meandre fins a convertir-se aigües avall en el pantanet de Santa Quitèria. El pont medieval de Santa Quitèria de l'any 1275 dona inici al bosc fluvial i paratge de Santa Quitèria d'Almassora. Poc després, el Millar es troba amb l'assut comunitari, una magnífica obra d'enginyeria hidràulica que desvia aigua per al reg de milers d'hectàrees de tarongers. El riu Millars, aigües avall de l'assut, s'ajunta amb la Rambla de la Viuda, un llit natural de cúdols que es troba sec la major part de l'any. La Viuda es forma després de la unió del riu Montlleó amb la Rambla Carbonera. Poc després del pont de l'antiga Nacional 340, el Millars arriba quasi sempre sec a l'assut de Borriana o de les Reballadores. Una magnífica construcció hidràulica de 122 metres de longitud i 9 d'amplària que deriva l'aigua pel marge dret i permet regar quasi totes les partides del terme de Borriana. El paisatge protegit de la desembocadura del riu Millars, creat l'any 2005, és un espai d'una extraordinària riquesa ecològica gestionat pel Consorci Riu Millars,
una col·lectivitat compromesa amb la conservació formada pels ajuntaments de Borriana, Almassora, Vila-real, la Diputació de Castelló i la Generalitat Valenciana. El riu Millars, després de recórrer 156 quilòmetres entre paisatges abruptes i una plana intensament antropitzada, finalment es deixa morir en els braços de la Mediterrània. Però abans ens regala una visió aèria sorprenent protagonitzada per les goles del Millars, una zona humida que acull una extraordinària diversitat d'aus, un paisatge de vida que a vista d'au ens regala el final d'un riu històric i tremendament generós.